Ell la batejà claror dura, perquè coneixia en ella la sordidesa de la llum, tan profund dins ella impregnada, inserida, sí, fins al seu codi quimèric com una cadena d'hauríems. Què, concretament, sinó matèria dissenyada per morir sota l'horrorós vast ordre de les coses, és la carn. Merament un container en intent de conhort als febros del sol o als budells negres del misteri.